dia i gràcies per vindre una vegada més als mitjans de comunicació i en aquest cas doncs, venim a presentar la segona edició d'esta campanya comercial, una campanya que ja vam fer la primera acció de carrer i la primera implantació de cartells, falques i suports publicitaris en la data de juliol, en el 28 de juliol, i ara venim a presentar el que és esta segona edició, esta segona acció per al dia 15 de setembre aquí a la part comercial del nostre poble. Volem comunicar en esta acció comercial els avantatges que té el vindre a comprar a Vinaròs. En estos més de 500 comerços en diferents productes i en una gran varietat en tema de complements, de moda, etc. I en eixe assessorament que se té per part dels comerços personalitzat i un assessorament especialitzat i de tu a tu, que això el que fa que ens identifica de les grans zones comercials que també ofereixen aquests productes. Nosaltres, des de la regidoria de comerç, se va creure oportú fer accions globals de la promoció del comerç i ja se va fer la primera en juliol aquí a la plaça parroquial, en la qual, com recordeu, doncs, va ser una acció de pintar uns panels en la qual reflexava els diferents comerços del nostre poble, els xiquets i la gent podia apropar-se i pintar ells mateixos aquests panels. A més, se'ls donava també un obsequi, un globo, en la qual doncs, en aquest matí del dia 28 de juliol van veure com pel centre comercial estava tot ple de globos. No? També se va fer el suport en el que és en un cartell publicitari en la línia dels autobusos, que encara està en vigor fins al mes d'octubre, en els autobusos de la línia de Vinaròs, Benicarló, Peníscola, i bueno, també per promocionar el que és i per fer de reclam a aquella gent que està en els dos pobles com és Benicarló i Vinaròs, molt turístics en aquestes dates, i que pensem que bueno, pues, també és positiu que vinguin a conèixer-nos. Bueno, esta campanya, Tornada a l'escola, se diu, una campanya que ve a reforçar el comerç local i que estarà des de les 10 del matí fins a la 1:30 del migdia. I en aquesta acció consisteix en que un personatge, en aquest cas un mag, anirà pels carrers comercials, serà una acció itinerant, anirà pels carrers comercials i en eixe espai pues, bueno, anirà fent trucs de màgia, s'anirà apropant a la gent, a les tendes i a la gent, i anirà pues, això, fent trucs de màgia i donant detallets i bueno, pues, animant a la gent. No? És una acció també que entra dins d'una acció familiar, una acció que va dirigida també a les famílies, però també va dirigida a donar expectació en este espai, en el centre comercial de Vinaròs, que farà pues, això, no? Que la gent pugui veure pues, això que passa, aquesta expectació de pues, això d'un mag que anirà pel carrer i també en el repartiment també de globos que farà també pues, que el centre o els carrers estigui ple de colors. Cal dir que ve reforçada aquesta acció en publicitat, tant escrita com en els mitjans de comunicació, una acció que també en xarxes socials està implantada i en carteleria en tots els comerços del poble. Aquesta acció pues, se diu pues, això, no? com diu el cartell, no es pot comprar l'amor, però la resta està en els comerços del poble, no? de Vinaròs. I bueno, saber o dir o presentar o informar de que a partir del que el dia 15, dissabte, pues, bueno, estarà aquesta acció comercial dins del centre comercial dels carrers, en este mag, en este personatge que farà pues, que anime i facilite
doncs que la gent que ve a comprar no tan sols comprar els productes, sinó que a més estarà distreta i estarà doncs, això, en aquesta acció que pensem doncs, que agradarà molt a la gent. I mitja, el MAC estarà donant voltes pels carrers, doncs, carrer Sant Tomàs, carrer Major, carrer Socors, fins al País Valencià, i anirà passejant i bueno, doncs, de tant en tant, quan veurà una família o veurà xiquets o veurà una persona gran, doncs, bueno, farà el que són els diferents trucs i les diferents accions. També aniran dos hosteses que aniran repartint el que són globos, bueno, i el que farà és això, no? Crear una miqueta d'expectació en eixe dissabte dia 15 per tots els comerços d'aquí del centre.